Pues res, un cop molt dur, la veritat. Les sensacions ara mateix, hi haurà temps d'analitzar una mica les jugades, el que és purament futbol, però ens centrem una miqueta a nivell més anímic. Jugadors, tothom està una mica decebut, una mica amb males sensacions. Al final crec que hem fet més mèrit del que diu el resultat. No sé què hagués passat si haguéssim marcat el 4-3 o si inclús aquesta jugada última amb el Jan no hagués acabat en gol d'ells, però bueno, al final és futbol, és un cop molt dur, ens haurem de reposar i remuntar aquesta situació el més aviat possible. Tenim un partit diumenge, ens queda molta lliga per davant, els jugadors ja els he comentat ara que cap amunt, que ho han donat tot, i quan un ho dona tot, al final el futbol a vegades té coses bones i coses dolentes, i llavors ens ha tocat la dolenta. Tot ha anat en contra, jo crec. Al final et poses per davant, tenim la d'Eisen que és per posar-te 0-2 al minut 25, que és pràcticament no havien arribat ni a porteria, ens fan a l'1-1 i ens fa alguna de mal, i després al minut 46 i mig, una altra vegada, quan queda només 20 segons, ens marquen el 2-1, l'equip va al vestuari amb unes males sensacions, i sortim a la segona part amb un altre cop dominant, sent protagonistes, i amb un despiste ens tornen a marcar el 3-1, tot i així l'equip insisteix, és lluitant, ens fem el 3-2, les sensacions eren boníssimes, i amb una sensació que no he vist ni la jugada perquè pensava que anava fora, no sé què ha passat al Jan, és que això una falta, l'haurem de veure bé, ens fan el 4-2, tot i així tenim una altra oportunitat per fer el 4-3, i d'aquella jugada del 4-3 passem al 5-2, i aquí ja sí que falten 4 minuts, ja s'ha acabat una mica el partit, però ja dic, molt content per l'equip, guanyem o perdem, aquest és un grup increïble, que ho dona tot fins al final, vas 5-2, perdent en Copa, que ho saps que estàs eliminat, i tot i així fins a l'últim segon estan lluitant per intentar marcar el tercer gol, o sigui que jo més que content amb el grup que tinc, molt decebut, ara sé que costa animar-los perquè no hi ha paraules per intentar que canviïn d'actitud, però ja et dic, tirar endavant, aprofitar aquesta derrota per servir-nos per créixer com a jugadors i poca cosa més. No, això que et deia ara, al final queda molta lliga, aquests jugadors l'any que ve es tenen que buscar la vida, com aquell qui diu, tenen que buscar equip, i què millor forma d'acabar bé. L'equip està amb bones sensacions, de fet avui tothom que hagi vingut crec que ha vist un bon equip, un equip que sempre juga a l'atac, que avui per el que sigui les coses han caigut sempre, no han caigut mai de cara, sinó que ha caigut tot el contrari, però les sensacions ja et dic que són bones, com a equip són bones, els jugadors estan responent moltíssim, estan entrenant perfecte, i l'únic que queda és això, intentar acabar bé i que de cara a l'any que ve tinguin un gran futur. Nosaltres sabíem que avui era un dia especial perquè al final era l'objectiu que ens havíem marcat des d'un començament de temporada, a l'estadi de Puigcerdà, vam dir que volíem classificar a Copa del Rei i el dia era avui. Sí que és veritat que hem començat el partit amb molt bon peu, començant guanyant 0-1, i hem tingut la mala sort de que hem tingut 2 o 3 ocasions més clares, però no ens ha acabat d'entrar la pilota. I sí que és veritat que ells han sabut aprofitar les ocasions, ja que cap al minut 30 ja tenen un centre lateral que tampoc és clar, però rematen, i hem tingut la mala sort que a finals de la primera part ens marquen l'1-2, i sí que és veritat que ens anem al vestidor un pèl tristos, però hem sabut començar molt bé la segona part, tots units, amb l'objectiu de poder remuntar aquest partit, però prenent riscos a la contra ens han marcat el 3-1, i llavors hem començat a prendre més riscos, posar-nos amb 3 darrere i anar a remuntar aquest partit. Llavors sí que és veritat que a l'hora de quan anàvem 3-2, 3-1, en una contra ens han matat el partit i no hem pogut treure aquesta victòria, però sabem que el resultat no és el merescut, ja que hem tingut moltes ocasions i ells han tingut 3 o 4 clares i les han sabut marcar. Nosaltres, encara que estigués la Copa en joc, teníem l'objectiu de seguir competint per la Lliga, ja que venim d'una molt bona primera volta, que només hem aconseguit 2 derrotes, i una va ser amb un jugador menys, una altra amb una polèmica d'un gol anul·lat, i el nostre objectiu és seguir lluitant pel top 1, top 2, top 3 i acabar l'any el millor possible, ja que encara queden 13 a 14 jornades endavant.